Nosaltres, com heu pogut comprovar, som pescadors purs i durs. Pel fet de poder treballar de la millor manera possible, ja fa moltíssims anys ens vam organitzar en confraries, i és el fet de seguir el que et deia, unes pautes i unes normes, i el fet de tenir una subhasta conjunta que tinc que dir que avui per avui és la sort nostra que tenim. Nosaltres tenim aquesta sort d'estar en un lloc que geogràficament tenim molt de mal temps, però també ens permet tenir molt de ventall de peix. El nostre port té des de la tallarina més gran o més petita a la gamba o l'escamarlà més gran o més petita. Nosaltres tenim una flota d'arrossegament, tenim una flota d'encerclament, de palangre de fons, d'arts menors. Podríem fer servir l'eslògan de la barca al plat. Vull dir que el nostre peix és pescat avui, subhastat avui i, en la majoria dels casos, menjat avui. Hi ha un procés que és la congelació, que per alguns tipus de peix està molt bé, però per altres, que és la gran majoria del peix que pesquem nosaltres, el fet de trencar-hi les fibres li canvia el sabor, li canvia la textura, vull dir, no és el mateix. Tu pots menjar un lluç agafat avui i té una carn presa, dura, un roger, un gall de Sant Pere, un rap. No té res a veure si aquest peix el congeles, que nosaltres a vegades ho hem congelat tots, a casa també ho congelem. O una gamba mateix, no és el mateix. No té res a veure una gamba agafada avui i menjada avui, o menjada demà, però el fet de no passar pel procés de congelació no té res a veure. Li altera les propietats bàsiques d'aquest producte. Tenim un peix que es diferencia molt en altres llocs del Mediterrani, perquè tenim una gran afluència de nutrients que venen dels rius del sud de França, i aquests nutrients se'ns depositen en el fons marí, que és on menja el peix, i tinc que dir que no té el mateix gust un escamarlà o una gamba agafada aquí que agafada al Almeria. És que és totalment diferent. És un producte estrella el nostre. Els inicis de Roses va ser amb el món de la pesca. Després van venir els anys 50 i pico, 60, i es va volcar el poble al turisme i vam quedar una mica raconats, Però avui per avui se n'han adonat que hi ha un sector, que és el sector extractiu de la pesca, que està generant un volum de negoci més que important. En un barco hi anem 6 persones, més una empresa externa, que és qui fa les xarxes, més les empreses externes que són mecànics. Quan dic mecànics, dic des del ferrer a la millor casa de motors. Genera un volum de negoci de més d'1 milió d'euros anuals, només de donar feina a la gent. Per tant, amb una població com Roses, que som 8.000 habitants, que hi hagi una flota important com el Port Pesquer de Roses, doncs és un motor principal. Nosaltres tenim la gran sort que tenim el cuiner Ferran Adrià, que és amic personal i amic de molta gent del moll i com no, de gent de Roses. Ell ens va obrir els ulls del fet de posicionar-nos en el mercat. Si no dieu el que teniu, això passa i ningú se n'entera, nois. I teniu un bé de Déu, el producte aquest de territori, de quilòmetre zero, de proximitat. I això és el vostre cavall de batalla, que és el que deia ell, Això ho heu de potenciar i ho heu d'aprofitar, perquè peix com el nostre és que n'hi ha poc. Per la textura, pels caladors on la pesquem, com la pesquem, com tractem el peix, la famosa traçabilitat. Abans teníem una espècie en concret, que és el peix de sopa, que en diem, que aquest peix pràcticament anava a l'aigua. Doncs ara se'ns va ocórrer la idea d'aquest peix, diu, coi, no agafes aquest peix tu a casa i em fas un fumet? Doncs per què no ho fem nosaltres? Doncs mira, m'ha donat la casualitat que ja tenim una planta de fumet que estem comprant-nos nosaltres mateix a totes les embarcacions aquest peix de sopa, un peix que no tenia pràcticament valor o que no era gaire conegut, l'estem comprant nosaltres, ens estem fent el fumet i estem comercialitzant nosaltres el nostre propi fumet. El que us deia, no sé si havia d'haver anomenat en Ferran, però és un gran amic meu personal, deia, Antonio, esteu atontats, hòstia, és que peix com el vostre... No n'hi ha, cony, t'ho dic jo, que és que no n'hi ha. Mira, nosaltres li servíem les gambes al bulli. Nosaltres li portàvem, jo no vull cap més gamba que no sigui de bulli. I ell tenia importacions de tot el món, però tenia el milloret de cada lloc.